Empangar-te els peus. Empangar-me els peus, els peus no estan empangats aquí. La font del Caner, del Mig, l'antiga Manteguera, Font de la Vila i el pont del Font de la Vila. Bé, estem a Peramola, que hem vingut a donar una volta per aquí i està plovent. Farem una volteta per aquí per les fonts, la ruta de les fonts que diuen, i visitarem unes quantes fonts que hi ha per aquí pel poble. Fa fresca, estem a 5 graus i mirarem a veure què fem. Deixat el cotxe en el pàrquing. Aquí hi ha pàrquing, també. Aquí també hi ha pàrquing, però jo soc d'aquells que diu si hi ha pàrquing, anem al pàrquing. Aquí hi ha pàrquing. Però aquí hi ha pàrquing. Ens haguéssim estolviat Empangar-te els peus. Empangar-me els peus, els peus no estan empangats aquí. Doncs això, està plovent. Peramola, Alt Urgell. Ara anem a fer la ruta de les fonts de Peramola. Estem entrant a Peramola. Ens tocarà anar cap a la dreta. Des de casa, que hi ha uns 110 quilòmetres fins aquí, tota l'estona plovent. Som divendres 19 de gener, cotxe. Som divendres 19 de gener i fa fresqueta. El cotxe marcava 100 graus i anirem a mirar a veure què trobem. I aquí tenim on abans treballaven les senyores de casa que feien la seva feina. Aquí rentaven la roba. I aquí no plou. On estem? Cap allà. Doncs vinga, anem cap a... Anem cap allà. Per la passejada, el camí de les fonts, sí, per aquí. Per aquí ho senyala, el camí de les fonts. La font del Caner, del Mig, l'antiga Manteguera, Font de la Vila i el pont del Font de la Vila. La veritat és que no acompanya gaire el dia, Núria? Gens, no? Tindré que posar la càmera en modo salvaguarda. Bé, he tret el Mediamod perquè està plovent i no sigui cas que es faci malbé. El camí aquest és una miqueta... Bueno, és un camí. Com anem, Núria? Què? Com anem? Bé. Vas bé? Tot enfangat. Tot enfangat. És que és això, Que s'ha acabat el caminet. Sí, a l'estiu, si pot ser on es va. A l'estiu, aquí es deu estar de conya. A l'estiu, no com ara. Aquí a la fresca, a fer un pica-pica. Aquí se m'acudeix, 20 de desembre, és veritat.
Mira quanta aigua que surt de la canonada. Anem a mirar la font. Anem a mirar la font. Hi ha com una mena de salt d'aigua. Hi surt aigua i és l'aigua que no sé què fa. Hi ha un banc. Aquí tenim que tornar a l'estiu. A l'estiu aquí es deu estar perfecte. Tinc que apretar la gorra perquè la gorra se'm cau. I aquí... Oh, m'he deixat una cosa. La font. La font, que hi ha un tot de castellets amb coses. I aquí tenim la font. Seguim el caminet, anem a la font del mig. Ara no he mirat quina font era aquesta. Anem en direcció a la font del mig, em cauré per la passejada poètica i musical. Atenció de caiguda de pedres i estrenyiments. Bueno, tenim que anar amb cura. Anem agafats, encara que agafats de la fusta no, perquè està molt humida, està verdeta. I això pot ser que em rellisquem. Vigila, Núria, no caiguis, És xulo, no? Però fa fresqueta. Sembles un bolet. Després això ho tenim que pujar, Després tenim que pujar. Segueix plovent, fa fred, tinc les mans gelades. No sé si els teus pares han vingut per aquí. El camí està urbanitzat, és un camí normal i hi ha unes cales que tenen una proporció adequada. No, a vegades et trobes amb graons que són molt alts o molt baixos, però estan bé aquests graons. Què tal? Mira. Bueno, estem arribant aquí, em sembla que hi ha una altra font. Ah, sí, aquí hi ha una altra font. Aquí tenim una font. Quina font és? Aquesta és la font del mig. Se suposa que deu estar a la part proporcionant entre una i l'altra font. Hem vist que hi havia gent que agafava aigua. La font del mig. I en cuidado que hi ha fulles. Podem relliscar. Anem. Un altre camí. Hi ha un altre camí. Ja podem anar per aquí, no? Per anar cap al cotxe. Què? Doncs sí que porten garrafes.
Aquests trafiquen amb aigua. Aquesta és la font de baix. Aquesta és la font de la vila. Que està... cau. Està seca. No sé si es veu. La font de la vila. Una miqueta a l'esquerra, una mica a la dreta, una mica cap avall i cap a fora. La font de la vila. Seca. I el pont. Ja tens gana? Jo sí. És que com estàs només tota l'estona estàs parlant que aquí no anem a dinar, tens gana. Ja. El pont de la Font de la Vila, romànic. Reconstruït el 2009. El pont romànic, reconstruït el 2009. Un cop superat el pont, deixem la furgoneta que trafica amb aigua i ens enfilarem per aquesta carretereta d'aquí. Hi ha un mur i pujarem a dalt cap a... Què vols anar, per la dreta o per l'esquerra? Per la dreta. Per la dreta? Allà o cap allà? Anem a mirar, a veure on porta. I per com vols anar? A l'esquerra? El track marcava cap allà, em sembla. Ja, però pot és més raro. Bueno, no m'està avisant, Tenim que vigilar aquí, que no sé si aquest verdet... Ah, si es rellisca passem per l'altra banda, em No, no rellisca. Verdet. Anem a mirar. Més cases, Un pas secret. Un pas secret. Passa per sota la casa. I va per a l'altra banda. Sí. Cap on vols anar? Jo soy al meu quart. Ha sonat un quart. Ha sonat el quart. Estem a la plaça Catalunya de Coramora. What is this? Aquí res un fotògraf. L'església. Anem a mirar, aquí està consagrada aquesta església. Placeta de mossèn Just. I en dedicat al mossèn. Són xules. Porxos. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. 1633. L'escola, Cal Forner. Aquí a la dreta. Aquí a la dreta està Cal Forner. I bé, ja estem en una altra font. La font del Gat. Brolla, brolla. A dalt sembla que hi hagi com una plaça. Anem tirant. Ens ha dit que aquesta casa d'aquí al costat està construïda sobre del que era el fossar d'un castell, de l'antic castell que hi ha per aquí darrere. I aquí sota hi havia el fossar. I anem tirant. Ja estem arribant al safareig, que ens hem trobat només arribar. Bé, doncs anem cap al cotxe. El noi ja té gana. Fa rato que tens gana. Doncs vinga, anem cap al cotxe. I bé, és una ruta d'estiu.
no del mes de gener, que també, però el vent tampoc acompanya gaire. Són 2 quilòmetres, és facileta. Té un IBP de 9, per tant, amb nanos podran disfrutar, es pot fer amb nanos, podran gaudir i anem. I ale. Això no sortirà. Això no sortirà mai més. Sí. No sortirà. Que no sortirà.